Hola, us donem la benvinguda a Ripollet i al Molí d'en Rata. Tot i que tenim les portes tancades, avui hem tornat al museu, perquè us el volem presentar. El nostre equipament està format per dos edificis. D'una banda, tenim el Molí d'en Rata, un molí fariner hidràulic del segle XIX. I d'altra banda, tenim el Centre de Patrimoni, a l'espai on som ara mateix. Des d'aquí, ens encarreguem de la gestió del patrimoni local. Tenim dues sales d'exposicions i, a més, tenim vetlla de la col·lecció. Aquesta col·lecció és un recull dels més de 1000 anys d'història que té Ripollet i, per tant, és un recull de la nostra memòria col·lectiva. Està formada per arqueologia, numismàtica, indumentària, eines del camp i també tenim art. De fet, avui us volem presentar a un dels nostres artistes més importants, el pintor Andreu Solà. I per fer-ho, tot i que a la distància, ens acompanya el professor d'Història de l'Art de la Universitat Autònoma de Barcelona, el Ricard Bru. Gràcies, Ricard. Andreu Solà és probablement un artista encara poc conegut, però al mateix temps un pintor representatiu de l'art a Catalunya en temps del modernisme. Va tenir una formació sòlidament plantejada a l'Acadèmia de Belles Arts de Barcelona, a l'Escola de Llotja, per on van passar de Fortuny a Picasso, Mir, Nonell i bona part dels artistes catalans del seu temps. També es va formar a Madrid. Era molt amic d'Antoni Coll, pintor, escultor, un dels molts artistes aquests que val la pena anar recuperant. I es va donar a conèixer a la dècada de 1880 amb diverses pintures, il·lustracions a revistes il·lustrades, algun llibre com, per exemple, el Dietari de Terra Santa de Jacint Verdaguer. Però si hi ha un moment de la curta vida d'Andreu Solà que és conegut, curta vida perquè va morir amb 39 anys, és el viatge que va fer a París el 1889. Solà va estar a París entre el 1889 fins al 1890, uns 9 mesos, vivint a Montmartre juntament amb Santiago Rusiñol, Miquel Utrillo, el gravador Ramon Canudes, posteriorment s'hi va afegir també Ramon Casas, i els olis, les pintures, els dibuixos, les reproduccions d'època que ens han arribat del que va fer Solà estant a París, posen en evidència que l'artista es va integrar plenament en la modernitat de l'època. Es va integrar plenament en les sinergies que són les que conduirien a introduir la pintura modernista a Catalunya a partir d'aquell mateix moment, del 1890, a través de la Sala Parés. Penseu que la primera imatge que tenim del Moulin de la Galette a Catalunya és la il·lustració que va fer Andreu Solà per una de les cartes que Miquel Utrillo va enviar a l'avantguarda l'any 90. Per què no és prou conegut Andreu Solà? Segurament hi ha diversos motius. Un d'ells és la decisió que va prendre de dedicar-se a la pintura, optant per presentar-se a les exposicions i mirant d'aconseguir bona crítica, premis i aquest reconeixement públic que donaven els certàmens oficials. Es va instal·lar a Ripollet i des de Ripollet va començar a presentar-se a les exposicions amb una obra molt diferent a la que havia començat a plantejar estant a París amb Rusiñol, amb Utrillo i amb els seus companys. Va començar a treballar amb una pintura que és la que es coneix com la pintura del realisme social, a vegades també realisme ruralista, imatges de camp, imatges de camperols, imatges d'accidents, imatges que mostraven problemàtiques socials de l'època, la misèria també, que era la pintura d'èxit del moment. Era, podríem dir, la pintura comercial, era la pintura oficial de l'Espanya de l'època amb la qual era més fàcil aconseguir aquests reconeixements públics. La pintura, el tipus de pintura que Picasso va fer presentant Ciència i Caritat en els seus inicis. Solà, per tant, va decidir optar per aquesta via i va renunciar a la via, que diríem, de Rusiñol, de Casas, la via més moderna. Tot i això, l'obra de Solà, si la mirem amb atenció, mostra molts elements interessants i de modernitat. Algunes pintures s'assemblen molt a les que feien els pintors del Cercle Artístic de Sant Lluc. Algunes pintures mostren
una mirada pròpia del decadentisme, la imatge decadent de finals del segle XIX. Algunes pintures inclouen elements, detalls propis de l'impressionisme. Jo el que us diria, us animo, sobretot, si podeu, a que feu la visita virtual a l'exposició d'Andreu Solà i tan aviat com sigui possible aneu a Molins en Rata, a Ripollet, a descobrir les seves obres. Perquè hi ha una cosa segura, tornarem als museus.